El debat sobre la ubicació de la nova comissaria dels Mossos d'Esquadra, que ha de donar servei a la zona del Baix Gaià a Torredembarra, va tornar a marcar el ple torrenc d'aquest mes de gener. Ho va fer, a més, mostrant discrepàncies dins de l'equip de govern arran de la moció presentada per l'Alternativa Baix Gaià perquè es prioritzi els terrenys situats al costat del cementiri municipal per sobre dels situats a Muntanyans 1, escollits tant pels mateixos Mossos d'Esquadra com per la majoria del plenari. Des de l'ABG i Avui Democràcia, presentants de la moció, van defensar que la ubicació al costat del cementiri milloraria l'accés de la ciutadania torrenca a la comissaria, a més de situar-se a pocs metres de la de la policia local. Un urbanisme que no és cohesionador, és un urbanisme que ha permès urbanitzacions que estan allunyades del nucli inicial, no és la taca d'oli que quan comencem com a regidors i polítics anem a les xerrades d'urbanistes que t'expliquen quin és l'urbanisme del segle XXI, va en contra d'aquest model que estem proposant. Uns arguments que van ser rebutjats pels principals grups del govern, Esquerra i el PSC, que van remarcar que els mateixos Mossos d'Esquadra preferissin l'opció de Muntanyans, ja que donarà millor servei a tot el Baix Gaià. Hem de contemplar aquest espai des d'aquest punt de vista, de Roda fins a Altafulla. Per tant, la comissaria, allà on s'ha proposat, on han proposat els Mossos d'Esquadra que vagi, està precisament en un espai central de tota aquesta subcomarca. La majoria de grups de l'oposició es van alinear amb la postura majoritària del govern, però van advertir que debats com aquest poden fer perdre a Torredembarra la ubicació de la comissaria. El que sí que tenim molt clar, i segons els informes tècnics, és que Ciutadans no deixarà que Mossos d'Esquadra farà tot el que pugui perquè els Mossos d'Esquadra no marxin a una altra ciutat. Perquè últimament ens ho estan traient tot. I m'atreveixo a dir al municipi d'Altafulla. Encara en matèria de seguretat, des del govern torrenc es va avançar que en les properes setmanes es posarà en servei una aplicació mòbil que permetrà avisar de manera telemàtica de possibles incidents o emergències a la policia local. Ho va fer arran d'una moció de Ciutadans que demanava la seva implantació i que va ser rebutjada.